Benvinguts en un videoblog alta definició. Sí, una càmera nova, amb un trípode, més a lo professional. Potser quedo massa... Sí? No sé. Bueno, aquest vídeo, bueno, serà un videoblogui. El col·locaré, crec que és el tercer, crec. Bueno, no sé, us explicaré pues, algunes de les coses que vindran després de Setmana Santa. Per Setmana Santa no penjaré cap vídeo, me'n vaig a vacances. Bueno, pues us ensenyaré ara, per exemple, jocs nous, ara amb la zona.cat que ha ficat 5 jocs a 8 bits, ja us col·loco el link a sota, en què, bueno, jo tenia pensat ja fer una sèrie jugant amb jocs de 8 bits, i llavors pues, gràcies a la zona, a la zona.cat, pues, alguns jocs que jugaré seran aquests. Bueno, què més? També estic provant... vaig estar parlant amb el loquendo.cat i després pues, potser trobo també i la col·loco en el meu canal pues, la nòvia del loquendo.cat. Així de fàcil. Potser sí, potser no. Collons, Astro, no tenies prou amb mi? I ara fots a la meva nòvia. Estàs malament del cap? Bueno, sí, i a poder esposar a la teva nòvia, no? Bueno, també aviam, jocs nous, Minecraft, com sempre. Després també, no sé, potser més tutorials. Sí, potser us ficaré més tutorials. Perquè encara que sembli raro, el meu canal, que és majoria de Minecraft, el vídeo més vist és un tutorial. No sé si... Bé, mira, faré més tutorials per tindre més visualitzacions. També, aviam... També, aviam... no sé... No sé què fer més... No sé, tinc aquí algunes idees, les portaré a terme, algunes no... M'estic baixant, no sé per què. O és la càmera? No, ja està bé. Pues això... nous vídeos... Alguna sèrie nova, potser... Faré més vídeos on surti a l'exterior, sortiré fora de la càmera. També recordeu que s'acosta el mes que ve, no, d'aquí un mes concretament crec, d'aquí un mes i una setmana, és el Saló del Còmic a Barcelona, a la Fira... Sí, a la Fira de Montjuïc, ja sabeu, a la plaça, plaça Espanya o plaça Independència. I bueno, serà dissabte, de dijous a diumenge, el 18. Bueno, és igual. Que els que pugueu vindre veniu i els que no, ja veureu vídeos o algú de, o fotos que es facin. I res. No sé, com que el vídeo és molt curt, uns 4 minutets o així, pues us col·locaré alguna cosa interessant. Bueno, pues, fins la setmana, o no, fins la setmana que ve, no? Fins després de Setmana Santa. I si no, bueno, ja aniré parlant pel grup del Telegram, WhatsApp, Line... No, Line no tenim. Bueno, Facebook, Twitter i no sé què més. Bueno, pues, us deixo amb això el vídeo i fins una altra. Bé, tal i com ha dit l'estúpid de l'Astro, la meva nòvia també deixarà caure la seva veu per aquí. Quina cara que té, per què no fota la seva? Home, ja saps que l'Astro no té gaire vida social. A part, recorda que és un friki, igual que aquell de la tele, però amb menys d'ell. També és veritat, però no entenc per què has de venir tu. No passa res. A mi em fa il·lusió poder sortir per aquí. Des que vaig posar la veu en aquell videojoc, ja m'he tornat a treballar. És igual a Ixo, aquest tonto del cul, li fotre una patada a l'ordinador. A Ixi ja no podrà posar a més gent. Però que no passa res, si ara som dos, podrem manar-lo i obligar-lo a fer el que vulguem.
B es igual, a di que no tornarem fins després de la Setmana Santa, a ir sí que tenim temps per matarlo. Muajajajajaja. Escolta, aquesta nit vols que fem allò. Ja saps allò de apretar els cargols sí, a que encara està gravant, merda, apagao, com es fa? Bueno, i després d'aquesta conversació... Bueno, he col·locat aquesta conversació, per exemple, de que col·locaré, bueno, de la veu de la novia del Loquendo. I, bueno, recordeu que teniu... Podeu visitar el canal, aquí tots els vídeos i tot. Recordeu que també podeu comentar pel Facebook de l'AstroCat, tant al Twitter també, qualsevol cosa. Si voleu parlar directament també ho podeu fer a través de gamer.cat amb el meu nom d'AstroCat93. També us podeu donar una passejada per gaming.cat, que hi ha... Aquí surto jo. Que hi ha moltes notícies que no estan malament. Aquí està la zona.cat, que abans hauria d'estar Paella de Bits, però bueno. Té molt contingut, per saber per què acaben de començar fa poquet. O s'han donat a conèixer fa poquet, no sé si estaven fa temps. O podeu donar-vos una volta pel Minecraft.cat, un servidor de Minecraft també en català. Un altre servidor a part de Minecraft.cat. I pues, fins aquí el vídeo d'avui. Feliç Setmana Santa a tots i ens veurem en el pròxim vídeo. Adeu.